després, sabeu què? Farem un cono, aviam com fem un cono, així, aviam si ens surt. Mireu, així, així, mireu quina cosa xula. Així, vale? Mireu. I després cada un buscarem el nostre, la nostra foto i li posarem, mira, aquest és el Jan, eh? Qui és aquest? El Jan. I ho posarem així. I ja tindrem fet una figureta del pessebre. Què els hi sembla? Aquest és el Jan, però en tenim una tots, eh? Quedarà maco o no? Sí. Sí? Sí. Anem a fer-lo? Vale? Doncs apa, vaig a repartir el fa. No, no, Maria, queda't asseguda, que jo ho repartirem nosaltres. Bon Jesuset és net, el valem dins d'una cova. I com que n'és pobret, ell no té doblers ni roba. Son pare, en Josep, és fuster, amb ses mans té molta manya. I li farà un llitet de llenya, pa i canya. Mirarem el bon Jesuset, panses i figues, anols i olives. Que mirarem el bon Jesuset, panses i figues, anols i olives, dins d'un panera. Tres pastors que venim, i venim de molt enfora, per dur-vos un present, mos han xicat de bona hora. No han fet el camí tots sols, érem molts que viatjàvem, per veure sa mare i es fiat. Ella és la nostra esperança. Duim-me'n maletes ben torradetes, duim-me'n siamades i confitats. Duim-me'n maletes ben torradetes, duim-me'n siamades i confitats i també panellats.
posat que li darà. Fa molt bé, vale? Però què hem de fer la fa? L'altre dia vam fer la figureta del pessebre, oi? Amb la nostra cara, és que sí? Però què ens falta per fer un pessebre maco? Falten els animals. Vinga, primer repartim el fang, eh? No té cap importància si ens embrutem les mans, ja ho sabeu que després les rentem, eh? No té cap importància. No passa res si ens embrutem les mans perquè després les netegem, eh? No té cap importància, això. Si volen, marteix també, eh? Vull, això? Vale, bueno, va fer una figura de marteix. Que vulgueu us pot agafar. Encenen els llums sobre els carrers, humits pel fred de desembre. Estels al cel i a casa el foc encès que bé s'està. I quan tanco els ulls no puc oblidar quanta sort duc a les mans. Si no et fa res, deixa'm compartir-la amb tu. Si avui és Nadal i se t'obre el cor. Què vols, la panxa a l'arbre? Té un arbre i el que vulguis, pedra. Una gallina, vinga, posa-la. Esforç, pots fer Nadal tot l'any. I si avui és Nadal i se t'obre el cor, amb un poc d'esforç pots fer Nadal tot l'any. Esmorzar amb el rabadà.
terra i rovellons. Potser sí que aquell matí vaig esmorzar massa fort, vaig pensar, quan a la panxa em ressonaven llamps i trons. Però digue'm si no és mala sort que de cop baixés un àngel anunciant el naixement del fill de Déu Nostre Senyor, i un estel amb cel llampant tot ho anava il·luminant. El paisatge era al·lucinant. Però és fort! Mireu, si fem així, guaiteu, què passarà? Mireu. Oh! Queda tot nevat el pessebre. En els peixets no se'ls hi pot tirar, hauríem de posar-los una tapa. Calla, ja veuràs. Espera't. Ara, ara, vindreu a buscar neu. Però un moment, que els hi vaig a fer una tapa de seguretat. Agafa-la. Ara, ara! Molt bé, tira-la, Martí. Tira-la aquí el pessebre, així. Calla, que ara va. Molt bé! Molt bé! Bueno, penso que ara ja ha nevat prou, eh? Sí, sí, sí. Sí. Aviam, doncs mira, ara ja recollirem aquesta neu. Vaig a tirar d'allà una mica, eh? Au! Hola! O sí que neva ara, eh? Sí, sí. Vigila, eh? Ara està nevant molt. Vinga, què fer? Qui més vol? Aquí n'hi ha... Qui més vol? Vinga, Marc. El Nai. No, Guillem, que n'he de la nova... Eberta. Mira com va el seu Nai de farina. A ver, una pantaleta para el nombre, una mica. Cecília, molt bé. A poc a poc. Vinga, va. Anem a buscar neu, va. Grapadet, eh? Tirem-la al pessebre. Aquí, Eric, aquí el pessebre, molt bé. No passa res, perquè aquí estem així amb les mans i surt, eh? Molt bé. De farina. Maria José, mira, que està venint l'Èrica a posar-la al pessebre. Té, Martí? Ah, molt bé. Agafa-la, agafa-la. No, així no. Deixeu passar l'Èrica a la posi al pessebre. Qui vol tirar més neu? Vinga, Joan, has agafat neu. Mira, agafa. Joan, vine aquí. Mira. Mira, agafa-la. Tu ja has agafat? Vale. Berta, agafa-la. Va. Tanto rascan el culo. ¡Ande, ande, ande!